ICG Software ha celebrat avui la seva primera convenció nacional amb un total de 120 distribuïdors i col·laboradors que té la companyia arreu de l'Estat. La reunió celebrada a l'Hotel Nastàsia ha servit per presentar l'ICG Quiosc, un terminal desassistit que serveix per escollir els productes i pagar-los tant amb diners efectius com en targeta. D'aquesta manera, l'empresari només s'ha de preocupar de tenir personal per a preparar les comandes i entregar-les. L'empresa es vol obrir mercat en el petit comerç, ja que en temps de crisi, diu, les petites i mitjanes empreses necessiten apostar per solucions rentables que els estalviïn despeses en personal i els optimitzin les vendes. La companyia lleidatana celebrarà una convenció nacional i una altra internacional bianualment i de manera intercalada. En la jornada també s'han presentat els diferents casos d'èxit que ha aconseguit l'empresa a través del seu software. La licencia del sistema operativo social, otros gastos. Por lo tanto, estamos Per tant, en un moment actual on els empresaris no tenen massa voluntat o no tenen ganes d'invertir perquè es troben en una conjuntura molt difícil, sí que poden plantejar-se invertir perquè es poden donar compte de que en molt poc curt temps poden amortitzar-ho i, a més, poden fer funcionar els seus establiments amb una màquina i no depenen tant de les persones.